Avui és un dia una mica trist, una mica trist perquè hem de dir-vos adeu, ens hem d'acomiadar de tots vosaltres perquè s'acaba aquesta aventura televisiva que ha estat Teleestudis Esplugues tot aquest temps. S'acaba l'aventura televisiva, però més que un adeu és un fins aviat, perquè tornarem, tornarem molt aviat, ja veureu quan, heu d'estar temps. I no us direm com, però serà o en un altre àmbit, o en un altre format, o d'una altra manera, però tornarem. Però bé, volíem dir-vos adeu i sobretot volíem dir-vos gràcies. Gràcies per seguir-nos setmana a setmana, per mirar els nostres vídeos, per parar-nos pel carrer i comentar-los. Moltíssimes gràcies per estar allà, per ser tan bons veïns i tan, tan bons espectadors. I això, fins aviat.